El nostre següent convidat és periodista. També hi ha periodistes bons, encara que no ho creguin. És un periodista que observa, analitza, investiga i ho expressa amb un gran control del que vol dir i com ho vol dir. Sovint amb humor i amb ironia. Per exemple, quan es pregunta qui són els poderosos, i diu i respon, són aquests que van amb Mercedes i volen fer-se amb el nostre Opel Corsa. O quan assegura que el 9N sortirem plorats de casa i tornarem somrient. Aquest periodista especialitzat en temes d'economia ha publicat una sèrie de llibres basats sobre els temes econòmics, però també n'hi ha un que es diu La rebel·lió catalana, que va publicar després la versió en castellà, i és un llibre que no parla de banderes ni de pàtries, sinó de revolta per construir un futur millor. I assegura, amb ànim provocador, que la independència ja està antiquada. Ara el trending topic és fer la República Catalana. Amb vostès, Antonio Baños, de membre de Suma. Sí que parlava amb seguretat, jo. Que parlava amb seguretat o una cosa així, doncs ara m'he perdut de tot. Jo no... Jo soc periodista i estic acostumat a fer preguntes, no, no parlo jo davant de tanta gent. Així que, disculpeu-me si m'atabalo. Efectivament, voldria començar amb la meva adscripció a Súmate, que com... espero que ja ho sabeu, aquestes alçades. Súmate és una associació d'independentistes que s'expressa en castellà i que molts d'ells se senten espanyols i catalans, efectivament, i sobretot independentistes, no? Y hablamos en castellano, no voy a hacer bilingüismo de este de Rivera y de la Camacho, porque es el telediario, ¿no? Hablamos en castellano porque nos sale así, porque creemos que se puede ser independentista, se debe ser catalán sin perder los orígenes, las raíces del castellano, pero al tanto que nosotros defensem amor l'escola en català, la justícia en català, la normalitat del català en totes les institucions. Ja he acabat. Ja he acabat que cadascú parli com li doni la gana. Súmate, i parlaré breument de la nostra experiència, i no s'atabalin, hem arribat a la conclusió que Aznar tenia raó. Catalunya s'ha trencat, i abans que Espanya. I s'ha trencat la Catalunya de l'autoodi, la Catalunya autonomista, la Catalunya macella, la Catalunya que malfiava el catalanet de tota la vida del xarnego que acabava d'arribar, i el xarnego deia a ellos los catalanes. La Catalunya que tenia projectes diversos i que no ens entenia a si mateixa, tota aquesta s'ha trencat. L'ha trencat el procés, l'hem trencat tots nosaltres. I l'hem trencat. No, no sé si per fer un trencadís d'aquests gaudinians que de prop no s'entén res, però que de lluny tenen una coherència absolutament imparable. Efectivament, José María, tenies tu razón, hem roto la Catalunya antiga per construir ja, des d'ara, una Catalunya absolutament ferma i unida. Dit això, avui m'han fet una entrevista, un reportatge, i això és no parar, uns italians, no? I m'han fet una pregunta que deia, bueno, però i si us surt malament? I si proclameu la república, la independència, i després tot és una catàstrofe, us arruïneu, vosaltres que sou molt de la pela, no us feu rics, i tot això, no? I, hosti, i ara he de confessar que l'he cagat, he contestat molt malament, no? He anat al tòpic, no, els catalans som gent de feina, som gent d'ordre, tenim un teixit associatiu industrial, petita mitjana empresa, exportació, no? He quedat bé, però m'ha quedat una cosa aquí al pub, no era això el que volia dir. I el que volia dir, tinc l'oportunitat de dir-ho ara. Per què no pot sortir malament? I ho ha comentat al principi la companya que ens ha presentat, perquè ens ho correm, però que no s'ho estava escorrant. Perquè són milers i milers d'hores, milers i milers de catalans que constantment porten 3 anys sense parar, dedicant-li el seu temps lliure, no el lliure, els seus diners, els estalvis, el que no es té, per construir aquesta Catalunya que ha trencat amb la Catalunya que Aznar volia i que està construint la Catalunya que els catalans volem. Efectivament, ens ho estem currant molt i ens ho estem currant de manera seriosa. Per això mai pot sortir malament, perquè estem absolutament compromesos amb la nostra feina, i la nostra feina no és sentimental ni melancòlica
ni identitària, ni trista, ni de Guifreu Pilós, ni de qualsevol heroi. La nostra feina és absolutament orientada cap al futur. Un futur de drets, de justícia i de redistribució de riquesa. I fixa't si ens acorrem en sèrio, i perdoneu, però que Pompeu i la gent d'Òmnium em perdoni per el barbarisme de currar-s'ho, no? Que ja sé que no és un diccionari, però com tinc de suma, Déu, doncs mira. A més, reclamarem el Xava com a dialecte, també. Tenim dret a parlar Xava. Doncs deia que fixeu-vos si us ho estem currant en sèrio, que hem entomat cops terribles i no hem fet ni punyetero cas quan atacaven la gent de l'ANC a Granollers, quan han entrat els falses a l'Ateneo de Madrid l'altre dia, quan arrencaven una de les branques del pit de les tres branques, que li creixeran quatre o cinc o les que facin falta, quan arrenquen estelades, quan ens fregeixen a denúncies. Nosaltres no ens hem desviat d'un mil·límetre del que estava planificat i del que volem fer, no? I això és currar-s'ho, i això és treballar, i això és tenir-ho absolutament clar. I ens ho prenem en sèrio d'aquesta manera. Però també voldria fer un record a la gent que s'ho està currant, no des d'aquests últims 3 anys, sinó des de fa molts i molts anys, quan el general Jaue va vindre amb uns tancs a Barcelona, que potser torna un altre general, però se sabrà aquests dies. Carles Santís de La Vanguardia va escriure un article que es deia Finis Catalonia, no? Fi de Catalunya. Això ho deien ells, ho deien els de La Vanguardia Espanyola i ho deia el general Jaue. Però aquells mateixos dies, a la platja de les platges d'Argelers, hi havia uns catalans que van començar a currar-s'ho. Van començar a treballar la nova Catalunya, i els exilis van començar a treballar i a currar-s'ho per arribar en aquest moment. I jo, com a xarnego, que estem parlant i de Nou Barris, recordo, perquè m'ho expliquen, perquè a més soc massa jove, com veieu, soc un insultantment jove, recordo com s'ho currava la gent d'Òmnium Cultural quan pujava a Nou Barris, quan no estava asfaltat, a donar classes de català, perquè els pares andalusos demanaven classes de català a Santa Coloma o a l'Institut Cisneros de la Prosperitat, que va ser el primer institut de Barcelona. I com s'ho curraven els treballadors andalusos, murcians i extremenys, que portaven la senyera quan sortíem al sindicat de Comissions Obreres, simplement perquè la senyera estava prohibida, i per això la portaven. Ja s'ho estaven currant. I també com ens ho hem currat aquells que fa no gaire temps no érem independentistes. Ens ho hem currat perquè hem reflexionat, hem apostat pel país, pel futur, pel territori, i hem vist que aquesta era l'única solució. I això també ho volia reivindicar. Tota la gent que ha fet una feina personal, ideològica, d'arribar a la conclusió que tots nosaltres, si estem tots junts, si ens ho currem, si no deixem de treballar, tenim un futur. L'altre, està clar, és un esclavatge, no? I per això volem també el País Nou, volem la República Catalana per la gent que d'aquí 2 dies potser voti un sí no, o voti un no, o no ho tingui clar, o no ho vagi a volar. Som compatriotes catalans i no volem fer una república només per nosaltres, volem fer-la per tots els catalans i els que vinguin, perquè aquest ha de ser també el tarannà i el nostre tret identitari, en aquest sentit, de la nova república. La generositat per tots aquells que no pensen com nosaltres, que acaben d'arribar, que porten molts anys i que potser no estiguin en aquesta sala ni estarien mai, però que segurament també voldran fer de Catalunya un país molt més just. Així que ja també acabo aquest elogi a la feina catalana, en aquest cas al treball de tots vosaltres. Doncs em portaven algunes imatges a Nou Barris. Cada dissabte a les 8 del matí hi ha una gent de l'ANC, alguns jubilats que es porten fins a dia Júlia, territori castellanoparlant, ple d'immigrants, i cada dissabte posen la paradeta, s'estan tots els matins recordant la gent de Suma, que anem a Belviche, a Porta Freda, amb el tríptic, oiga, esto de independencia, usted qué piensa, no? I dir-vos que no hi ha hostilitat, que hi ha esperança, que tothom escolta, que tothom està a l'expectativa, perquè el que no pot ser és que tanta feina sigui de bades. Aquesta feina té un sentit i el tindrà el dia 9, i la mala notícia és que el dia 9 no s'acaba res, el dia 9 és el primer dia de la segona fase, o sigui que si esteu cansats, si la Carme està cansada, doncs li donarem uns dies de vacances, però més feina no. Però escolteu, estem a les Beceroles, això tot just comença, i només dir-vos una cosa,
perquè lo de votar ja ho sabeu, només recomanar-vos el diumenge, poseu-vos guapos, mudeu-vos, aneu a buscar el tortell, perquè hi haurà molta gent de tot el món mirant-nos i fent-nos fotos. Sortim tal com som, alegres i combatius. Allà com estic nerviós, com em sap. Vostè, abans que marxi, vostè va presentar el llibre La rebel·lió catalana a Madrid. Quina va ser la resposta? No hi haurà també una rebel·lió a Espanya? Bueno, a Madrid hi ha Zaragoza, que va ser pitjor. No, la vaig presentar a Madrid perquè he de dir que La rebel·lió catalana en castellà va ser un encàrrec d'uns amics de Madrid, del diario.es, del Nacho Escolar, que volien entendre el que està passant i que em van demanar si podia en un llibre explicar pel públic de tota Espanya el que estava passant aquí, cosa que també hem de recordar, que hi ha molta gent a tota Espanya que està interessada, que ens fa costat i encara que no ho sembli, que tenen tota la simpatia i tota l'esperança posada en el nostre procés. No són els més importants, no són els polítics, malauradament, no són els primers intel·lectuals, els de primera fila, però hi ha gent que també té l'esperança catalana com a seva. La reacció a Madrid, i hi havia gent de Podemos davant de que es fundessin, doncs va ser una mica l'esperada. Comprensió, cert interès fins a un punt, i després ja desconnexió, no? Perquè, en fi, el que ens deien és antes proclamaremos la tercera república que vosotros la república catalana. Jo m'hi vaig jugar una paella. No em feu quedar malament. Que encara que digui Baños, Ameña d'Espanya, soc català i jo no vull pagar paelles.